El meu confinament, com l'estic vivint? L'estic vivint des d'un punt de vista surrealista, no? És com sembla ciència-ficció aquesta situació i des d'un punt realista perquè realment està succeint, hi ha casos reals i molts, no? En aquesta situació. En el dia a dia durant el confinament doncs estic posant ordre a la meva vida, als meus arxius professionals, a casa meva, estic parlant amb les companyes, igualment estem, no, treballant el que podem, no, fent una mica de teletreball per portar les coses al dia, no? I bueno, a nivell emocional, com visc el confinament? Doncs el visc amb una mica de preocupació, no? Una mica d'inseguretat, perquè realment no saps si et pot tocar o no et pot tocar, viure aquesta situació de més a prop o no, si algun familiar o amic també ho pot viure. I bueno, normalment el passo cada dia sola, moltes hores, i bueno, fas el que pots, t'entretens de la millor manera possible, fent exercici, cuinant, ordenant per casa i fent el teletreball i parlant amb gent, no? Amb familiars, amb amics, etc. Bueno, ànims per tothom. Adéu.